Comunicat de l'Assemblea de Barri de Sants en solidaritat amb els detinguts a la vaga general del 29 de març. Des del teixit associatiu del Barri de Sants, format per associacions de veïns i veïnes, centres socials autogestionats, cooperatives de treball i consum, casals independentistes i ateneus llibertaris, equipaments culturals, entitats educatives, mitjans de comunicació, organitzacions polítiques i assemblees populars, volem manifestar el nostre recolzament, la nostra solidaritat i la nostra estima als companys Andreu i Rubén, injustament empresonats per haver participat en la vaga general del passat 29 de març. Exigim la seva immediata posada en llibertat i la retirada dels càrrecs que per ells i per als més del centenar de persones que a dia d'avui han estat encausades amb motiu de la vaga. Per a nosaltres, que formem part de la comunitat del barri, que treballa dia a dia per millorar-ho i millorar les condicions de vida dels i les seves habitants, l'empresonament de l'Andreu i el Rubén ens causa un dolor profund. Són el millor de la nostra comunitat. Són el futur. Són nosaltres. Un nosaltres ampli que està patint aquestes alçades i a les nostres esquenes 5 anys ja de crisi econòmica. El robatori sistemàtic a la població per part de banquers i homes de negocis sense escrúpols. Estem patint la destrucció de l'educació i la sanitat pública, la degradació continuada de condicions laborals i dels serveis socials. Estem patint quotidianament amb les retallades del govern de Convergència i Unió i el Partit Popular, la devastació generalitzada dels drets socials, que tant havien costat aconseguir. Estem patint la submissió miserable de la classe política a una nova dictadura, la dictadura dels mercats. Contra aquesta nova dictadura econòmica estem lluitant i l'Andreu i el Rubén, els nostres germans de lluita, estan lluitant amb nosaltres. Per aquests motius, vàrem secundar la vaga general del 29 de març. Vàrem exercir el nostre dret a resistir-nos a la dictadura dels mercats. Vàrem participar dels piquets del matí i de les manifestacions de la tarda. L'Andreu i el Rubén van participar en una mobilització que havíem decidit col·lectivament. Empresonant-los amb ells, se'ns empresona a totes les que participàrem a la vaga. I aquest és un atac intolerable cap a la tota comunitat que, de forma solidària i responsable, decideix lluitar per la seva vida. Al igual que ens resistim a la pèrdua dels drets econòmics i socials, ens oposem a la pèrdua dels drets polítics. Criminalitzar els vaguistes, castigar les lluitadores, empresonar-les com han fet amb l'Andreu i el Rubén, suposa no només imposar la dictadura dels mercats, sinó acostar-se cap a la dictadura política. I el nostre barri, Sants, popular i compromès, ja va lluitar ahir contra la dictadura franquista i ho farà avui per evitar que es consolidi la dictadura dels neoliberals. No deixarem impune la repressió als nostres germans de lluita. En fem responsable no només al conseller d'Interior, Felip Puig, sinó a tots els membres del govern i a tots els regidors de CiU i PP. Per tant, fem una crida per, amb la mobilització social, fer caure el govern de Convergència i Unió per destructor dels drets socials i econòmics i de les llibertats polítiques. Fem una crida al poble per a destituir el govern il·legítim, corrupte i lliberticida, que està destrossant l'esforç social de construir una societat solidària i justa. Fem una crida per a lluitar contra un govern que empresona la nostra gent i amnistia sistemàticament els delinqüents de la seva classe. Llibertat immediata per l'Andreu i el Rubén. Aturem la nova dictadura econòmica i política. Amunt la lluita contra les retallades i la repressió. Si estem junts i juntes, no podran amb nosaltres. Gràcies. Andreu!
Andreu i Rubén, llibertat! Andreu i Rubén, llibertat! Andreu!